Una vegada més, els primers tiravols de l'any sonaran a la plaça de Sant Pere aquesta nit de dimecres. Se celebra el Cap d'Any Patumaire, una proposta que va néixer de l'Aftedao i que ara fan possible diverses persones a títol personal. La festa reuneix unes 1.000 persones que a les 12 de la nit celebren l'entrada del nou any Patumaire. Després de celebrar-ho, se serveix barreja i fuets de xocolata de dolceria Alberic. Uns quants músics a títol personal acompanyen la festa amb els seus instruments i el músic berguedà Pòlit Miró fa possible la interpretació d'una peça musical inspirada en els temes de la festa. També avui es podrà veure el calendari que es distribuirà per les xarxes socials. Enguany, Oriol Rovira, el cuiner del restaurant Els Casals, amb una estrella Michelin, ha proposat 12 plats inspirats en la Patum pels 12 mesos de l'any. Les fotografies estan fetes pel mantenidor de la festa, Jordi Plana. La festa del Cap d'Any Patumaire s'inicia en un restaurant i a la plaça començarà poc abans de les 12 de la nit. Arriben dies intensos. Dies on el poble s'uneix, salta, balla, s'emociona i gaudeix de la festa. Un any més arriba la Patum i els de la televisió del Berguedà ens preparem per oferir el millor de nosaltres. Diumenge 17 de maig, ple extraordinari de l'Ascensió, en directe a partir de 3:15 del matí. Perquè els de la televisió del Berguedà hi som des del primer dia. Perquè per l'Ascensió ens agrada seguir el tabal. Perquè cada any demostrem l'estimació que tenim a la nostra festa. Un any més viurem el ple, veurem el cartell anunciador, ens emocionarem amb el Ball de l'Àliga i seguirem el tabal. Especial ple de l'Ascensió per la televisió del Berguedà, en directe, el diumenge 17 de maig a partir de 3:15 del matí i conduït per Palma Badal i Eric Calderé. Viu amb nosaltres el primer acte d'aquesta Patum. Nosaltres estem a punt, i tu?